gent. Som el canal 27 de la seva TNT. Som Notícies TV. I estem passejant per la Marina, com totes les setmanes, vostès ja saben. Avui ens toca anar a un poble entre muntanyes, un poble idíl·lic, preciós, en restos de castell, i, bueno, millor que vostès passegen amb nosaltres per Relleu. Com veuen, els pobles xicotets estem donant-nos compte que tenen moltíssima cultura i que, bueno, que tenen molt, molt per a contar. Avui tenim per a parlar de Relleu el senyor José Le Sellers García. Ell va parlar-nos un poquet de festes, de lo que són les festes del poble. Comencem per José Le i anem a preguntar-li quines festes i quins patrons, perquè en tots els pobles jo em quedé assustat perquè tenim moltíssims patrons i patrones i de tot. Molts patrons teniu el que és Relleu. En Relleu també estem ben servits de patrons. De patrons tenim una soles, que és la Mare de Déu del Milagre. Del Milagre. I patrons, doncs, ahir estan Sant Jaume, Sant Cosme i Sant Damián, i dels joves, que és Sant Albert. Pues en teniu en gran, de tot, patrons. Quatre. Sí, sí. Quatre i el Milagre, cinc. Una. Sí. Una per quatre, és una miqueta. Molta festa. És que ens agrada molt la festa, entonces tenim patrons. Els pobles de la Marina, el que tenim, això és que són molt festers. Molt festers. Aprofitem un santet de lo que siga i ja està. A fer una festa. Patronatge. Pues explica'm-nos un poquet. La festa més important de Relleu, quina és? Pues són les festes patronals, que són l'últim diumenge de setembre. De setembre. Que és de la Mare de Déu del Milagre i Sant Cosme i Sant Damián. La Mare de Déu del Milagre jo crec que està també en un poble del comtat. En Cosentaina. En Cosentaina sí. És també... A Relleu la va dur un retorn de Cosentaina. Ah, sí? Precisament l'any passat van celebrar el tercer centenari de que va arribar a Relleu la Mare de Déu del Milagre. O sigui, que 300 anys la van dur des de Cosentaina a Relleu. I entonces havia una sequera, sí. Van fer una rogativa i va ploure. I entonces vau traure a la Mare de Déu. A la Mare de Déu es va dur a l'ermita de Sant Albert durant 9 dies. Sí. I allí anava la gent a rezar, a fer la novena. I el novè dia, que és quan la van a baixar altra volta a la iglesia de Relleu, és quan va ploure, i entonces és quan se la va anomenar patrona de Relleu. Molt bé. Fa 300 anys que es va celebrar durant l'any passat. Pues molt bé. Jo sabia que havia un... perquè ha anat i també he vist que la Mare de... i a més és igual, perquè és una pintura, no és una imatge. És un quadre. I en Cosentaina, i dic, pues si parella de Relleu. I volia preguntar-vos això perquè tenia curiositat. Curiositat que vinga de Cosentaina, pues casualitats que havia un retorn de... que era de Cosentaina. Que gràcia. Bueno, pues, quines altres festes i a quin altre patró celebreu? Sí, després estan en agost, que són les festes de Sant Albert, que ells les organitza i les fa la gent jove. Antigament diuen els padrins. I en què ara consisteix? Pues ahí fan, lo més tradicional d'aquesta festa és una romeria que es fa per a muntar el sant a l'ermita, i entonces va tot el poble a l'ermita, és en agost, entonces es passa una espera allí al fresquet i es dona coca, es dona meló, i és molt multitudinari, i passes una espera molt agradable. La festa dura 5 dies, això és l'acte central, però pues durant aquests dies n'hi ha disfraços, n'hi ha rebeldes, n'hi ha molts actes. I la principal festa, que és la Mare del Milagre, què és el que feu? Pues és una festa, diguem, un poc més sèria, i ahir n'hi ha molts actes religiosos, també n'hi ha lúdics. El principal, què és el que... Pues el principal, pel cor, pues seria la professó. I el millor, pues, per a la gent que ho veu per primera volta, pues pot ser l'ofrena d'alfàbigues. Les alfàbigues teniu moltíssima. Exactament. És molt famós, això. De l'alfàbigues, que és una tradició que es va recuperar fa uns 20 anys o 25 anys. Sí. Abans es feia el 15 d'agost, la Mare Déu Gitana. Però com aquesta festa va deixar de celebrar-se en Relleu, es va traslladar a la patrona de Relleu. Entonces s'ofereix... Les xiques fadrines ofereixen alfàbigues, les porten al cap en uns maceteros i les ofereixen a la patrona. Les duen les xiques en el que pesen? Sí, les duen. No em digues. Sí, sí, sí. Els xics només van d'acompanyant. Mare de Déu, pobretes xiques de Relleu al cap. Pues sí, sí. Perquè són grans, eh? Sí, es fa un concurs d'alfàbigues. La setmana antes de les festes es fa un concurs d'alfàbigues. Entonces la guanyadora normalment és la que encapçala el desfile. No sé si tindrem alguna... Ahir tenim les fotos de les xiques en les alfàbegues al cap. Sí, sí. I ja veus tu, doncs ha de ser molt difícil. Tenen com una capçana baix. Exacte. Perquè no us ho faci amb el cap. Sí.
moltes xiques hi ha en esta festa, moltes, participa qui vol. Sí, ahir participa qui vol, ahir qui ho organitza és una comissió de festes, que n'hi ha cada any, és rotativa, entonces aquesta comissió és la que té que encarregar-se, més o menys, de buscar una parella de fadrins. Cada fester es busca una parella de fadrins que li oferisca l'alfàbiga. Tenen que ser parella, nòvios, casats o no? No, fadrins, és la tradició és que siguin fadrins. Siguin fadrins. Però avui en dia, doncs... Divorciats també poden anar. Entra de tot, un dia cap un poc de tot. Avui divorciats també poden anar i separats, perquè això és el que està de fadrins. Fadrins estan, de veritat. A banda de les altres que diguen que és la cosa més representativa, teniu balls o teniu... quina altra cosa? Sí, ese mateix dia de l'ofrenda, bueno, la Mare de Déu del Milagre és una festa que es fa dos voltes a l'any. Es fa en abril, que és quan va fer el milagre de la pluja. Dos voltes? Sí, i en setembre, que és quan es fa la festa patronal. Entonces, la colla l'Aixama, que és un grup de danses que n'hi ha en relleu, quan es van crear fa 15 o 20 anys, va recuperar la dansa de relleu. I entonces ells tenen el compromís que tots els anys la ballen, perquè és una dansa que es balla al carrer, en moviment, és en donsaina. I la ballen tots els anys, el dia de la Mare Déu, tant en abril com en setembre, van obrint ells la comitiva de l'ofrenda de flors. Molt bé, i quina altra festa teniu? Perquè ja, si m'has dit que la Mare de Déu del Milagre té dos voltes, bueno, sí que vos agraden les festes. I Sant Antoni, està també Sant Antoni. Ai, conta-m'ho, que van dir que havia la del... En Sant Antoni del Porquet també es fa, que s'ha recuperat fa 10 o 15 anys, la matança del porc, entonces és una festa que, bueno, ha sigut el no va més, perquè està acudint molta gent de fora, és una festa molt curiosa perquè és... Es fa tot el dia en la plaça... Estem veient bo ahir, no? Exactament. Es fa tot el dia en la plaça fent com s'elabora l'embotit i com es quarteja el cerdo. Mateu el cerdo? I estan allí en la plaça perquè la gent ho vegi, com podeu veure ahir. Com es fa? Com es fa, com s'elabora l'embotit. Ahir està tot l'embotit ja penjat. I per la nit es fa una rostia amb fogueres que fan allí en la plaça. Pa sopar tot el món. I això què fa? Paga una... No, això és... Tant el dinar com el sopar és de baix. Aneu donant, aneu, la crisi que tenim. Sí. Jo creia que es pagaven 10 euros o el que fora... No, allí es munten unes barres per comissions de festes que ofereixen tapes típiques de relleu... I això sí que es paga. Això sí que es paga. Però el que és el sopar i el dinar... El cerdo el paga l'Ajuntament i la Comissió de Festes. No, l'Ajuntament és el que ha recuperat aquesta tradició. Ah, doncs molt bé, perquè és una cosa que en la Marina Baixa jo crec que no se'n fa a ningú altre lloc. No, així no tan multitudinari, no. Pot ser que potser d'una manera més... Sí, en petit comitè... Petit comitè es faci, però... Perquè jo estic fent totes les tradicions de tota la comarca de la Marina Baixa i és la primera vegada que la matança de porc... De fet, estem tramitant perquè es declare festa d'interès turístic provincial, perquè complim els requisitos d'antigüetat i de gent de fora... per atendre aquesta distinció. Pues l'any que ve anirem, perquè jo no ho ha vist mai, no ho ha vist mai. José, sabem que com sella, relleu té molts masos i molts masoverts. Teniu masos que feren blat i que feren una collita, diguem, que foren autosuficients, que s'autoabastiren? Sí, en relleu n'hi ha molts masos que encara queden... En peu, les cases estan declarades Vic, algunes d'elles, perquè són uns masos amb molt interès, i sí que hi havia masos grans, de grans senyors d'antes terratenients, que vivien, no una, diverses famílies vivien d'un mas. Jo només conec el Mas Blanc, que és preciós. El Mas Blanc, que és un exemple. O era preciós. Està la Garrofera, també. La Garrofera. La Garrofera és Vic, ve d'interès cultural per la Generalitat Valenciana. La Casa Balde també és Vic per la Generalitat Valenciana. N'hi ha molts masos. Està Belón, que era de la família de Soler, dels magistrats Soler. En deia, n'hi ha uns masos molt grans i molt... I tot això ara està parat, no... Sí, quasi tot, com a terra ja no. Està tot a terra, ja. Sí, estem més per la casa, per altres coses de l'agricultura. Home, encara queda, eh? La gent del poble li costa molt d'abandonar, perquè és una cosa que s'ha conegut tota la vida i la gent vol la seva terra i es treballa. Però els grans masos, la veritat que estan quasi tots fora. Eren de secar. Els masos, tot el que es feia, era de secar.
Sí. En una economia de secà, però també tindríeu horta, perquè... Sí, hi ha una zona d'horta que està al costat del riu, que és la gent tenia... Ahí sí que és tot minifundio, cada... Pues normalment quasi totes les cases tenien una parceleta en horta, clar, que és on es feien pues, per autoconsum, més que tant. Sí. Sí. Molt bé, està molt bé això. A banda del riu, del riu Amadori, teniu també, compteu en fons propis, fons que naixen. Sí, en riu, home, la Mesa, això és la font de la Tosca, que és de la que avui dia encara veu el poble de Relleu, sí, ajudada per altres pous, però la font de la Tosca. I després, pues, en quasi tots els masos grans, estos que han dit, havia, en quasi tots els masos havia la seva fonteta, en la seva bassa, el seu embeurador pels animals, el seu llavaor, això, en quasi tots els masos grans existia una fonteta. Doncs, pues, quina altra tradició teniu o quina altra festa teniu? Perquè m'has dit que teniu molt patró, entonces si tots li feu festa... A tot. Però hi ha una cosa molt curiosa, en Relleu, que és el dia de Nochebuena, es celebra la rodada de Aixames. I això és els xiquets del poble. Sí. Van, normalment, antes ho feien els pares o els abuelos, es feien una espècie d'antorxes en espart, i van rodant-les, ho encenen i van rodant-ho pel carrer. Aquesta tradició també es va perdre un poc, i entonces fa uns 10 anys o 12 anys s'ha recuperat otra volta, es fa en la plaça i està amenitzat per la colla de Ballaors i Sonors d'allí de Relleu, fan una volta per tot el poble i després es fa la roda de Aixames allí en la plaça, que és una festa que només queda també en Relleu. En Xixona crec que també es fa, però... Està. Sí, antes es feia en tots els pobles, perquè això té que veure en el solstici de l'hivern, és una festa que té la molt... La festa pagana. Exactament, i en Relleu s'ha mantingut fins avui dia. Pues està molt bé, perquè coses que són úniques i que en tota la Marina Baixa és com la setmana passada l'Aurora de Sella, sí, coses que es tenen que conservar i potenciar, sí, potenciar perquè continuï cada vegada més. Exacte, en Relleu també es fa l'Aurora, en abril, quan és la Mare Déu d'abril, que és quan es celebra el Milagre, en la matinada del dissabte, a les 6 del matí, es fa Is l'Aurora des de l'antiu ajuntament i record tots els carrers, del cantant, poble, cantant. S'acaba a les 8 del matí en la plaça en una xocolata. Està molt bé, no? Teniu de tot, tota classe de festes. Menys platja tenim de tot. Bueno, però és que vaig a dir-vos una cosa, baixar a la vila, res. Baixem, mos banyem i mos munteu. I torneu, si no és una piscina, que també té igual. José, ja com estem acabant, si mos ha quedat alguna cosa en el tinter que no l'hem dit, o tens alguna altra festa que no hem dit també... Perquè mos has dit Sant Cosme i Sant Damián, Sant Jaume, que és l'església, ho celebreu tot? Tot. Ai, mare de Déu, me'n vaig a viure a Relleu, en lo que m'agrada mirar festa, no vull dir-te. Pues res, això, dir a tot el món que ho comprove, que vinguin a Relleu i que veureu com, pues com allí ho celebrem tot i quasi sempre estem en alegria i en bon humor. I en bon humor, per recibir-vos a tots, això és una gràcia. Pues sí, això és moltíssimes gràcies i moltíssimes gràcies a tots.